comença l'aventura. És petita i rabassuda, més veia que l'anar a peu. La seva especialitat són els pastissos de poma, però els ha de fer de xocolata a causa de la seva feina. I té unes tronelles molt guapes i molt especials. Així és la nana Bonilda, la que se menja els vostres malsons, que vos fan por i no vos deixen dormir tranquils. I després, amb la seva olla màgica dels malsons, en fa xocolata. Sabeu per què fa aquesta feina tan curiosa? Perquè ella també va ser petita i també tenia una imaginació que no se l'acabava de ben revenuda, en feia de qualsevol cosa, un joc de qualsevol bestiola o insecte, un amic amb qui córrer, les més fantàstiques aventures. Els gripaus eren draps ferotges, en què la nana s'enfrontava valerosament i encara que fossin tan grans i tan grossos, sempre acabaven rendint-se humilment. A la nit, tot allò que havia viscut durant el dia ho somiava, però eren malsons, lletjos i antipàtics, que se li ficaven dins el cap i la feien gemegar, i sempre acabava amagant-se davall el llençol del llit dels seus pares. Al vespre, en la fosca, el bosc es transformava. Els arbres que de dia eren amables i acollidors es tornaven monstres estranys, que l'alcançaven per agafar-la. Un dia, ja més grandeta, la nana Bonilda va anar a veure la seva predina i li va dir què li passava. I la predina li va dir: tots els malsons els fabriques tu amb el teu cap. És l'imaginació qui te'ls dibuixa. Has de fer un esforç i en lloc d'assustar-te, els has de fer fora. Ets tu qui comandes i no la teva imaginació. La nana Bonilda va fer cas del consell de la padrina i cada vegada que un malson se li volia colar de dins del cap li deia: «Vés-te'n, lleig, dolent, no t'estim». Un dia a l'escola, la bisbismestra els va parlar de les persones i es va dir: «Com bé que les comenceu a conèixer. Aneu al poble, veureu com són i com viuen. Aquests són els deures que vos pos pel cap de setmana». Ella, tot xino-xano, se n'hi va anar. Quan va arribar a la primera casa del poble, va sentir crits i rialles i es va quedar a badar rere la finestra. Allò que va veure li va agradar. De seguida va entendre que aquelles persones eren criatures i que jugaven com feia ella quan era petita, o sigui, amb imaginació. Es va quedar allà una llarga estona. Li havien caigut bé el pastís i, quan ja se n'anava, vet aquí que el nin va arrencar a plorar i a cridar. I la nana Bonilda va adonar-se de què li passava, de tornar cap a casa i va anar pensant: «Ai, caram, així que les persones petites també tenen malsons. Vaja, vaja». Per fi va arribar el gran dia. La nana Bonilda, juntament amb els seus companys de classe, va rebre el diploma que l'anomenava Gran Bisbis. També li van donar el més important, el llibre de tot. I com és costum entre els bisbis, aquell mateix dia, la nana Bonilda va despedir-se dels seus pares perquè havia de començar la seva feina en el món de les persones. Quan un bisbis rep el diploma i el llibre de tot, ha de decidir com ajudarà les persones. És la seva feina des de fa molts anys. La nana Bonilda tenia claríssim què volia fer: dedicar-se als nins i les nines, treure'ls els malsons, i aquella mateixa nit va començar.
A la cerimònia de lliurament de diplomes havia demanat al gran bisbis que les seves tronelles fossin capaces de captar des del crit més fort fins al plor més suau, vingués de prop o de lluny, i ho va aconseguir. Així va ser com va recollir el primer malson. La criatura va somriure aliviada. Llavors la nana Bonilda va saber que havia triat la feina més guapa de totes les que podia fer. Un cop a casa va posar-se a estudiar de valent. Necessitava aprendre molt encara, i tot el que va aprendre ja ho sabreu en la propera aventura. Conte acabat.